són les 5, és l'hora del conte de Vivim del Cuento. I avui us explicarem el conte número 6 dels contes confinats. Avui toca el tio al país dels contes. Sí, jo sé, estem al mes de març i falta molt per Nadal. Però, i si estem confinats fins Nadal? Jo per si us explico aquesta història avui. Mireu, resulta que de la història dels 3 porquets, us en recordeu que hi ha un porquet que es fa una casa de fusta amb troncs? Doncs resulta que un d'aquests troncs un dia va volar lluny, travessant tot el bosc fins a arribar a la casa de la Ventafocs. Que la Ventafocs estava feinejant a casa i de cop li va caure aquell tronc ben a prop i el van trobar la mar de divertit. Tenia una forma que el va agafar, el va pintar, li va posar uns ulls, una boca, una barretina i se'l va posar a propet, tapat amb una manta perquè no tingués fred i el tractava com si fos el seu amic. I un dia, mireu què va passar. Ai, tio, sort que tinc a tu que t'explico coses, perquè mira, l'altre dia estava pensant, si algun dia tinc una miqueta de diners, m'agradaria comprar-me unes sabates noves, perquè aquestes que porto estan molt desparracades i... Ai, perdó, que t'he donat un cop, tio. I en aquell moment, quan es va ajupir per veure si el tio li havia fet mal amb aquell cop que li havia pegat, es va sentir un pet com una gra i la Ventafocs es va ajupir i què va veure? Però si són unes sabates com les que volia, si algun dia tenia diners. I a veure, però si són aquestes sabates, mare meva, però com pot ser això? No m'ho puc creure, d'un tronc pot sortir això, no m'ho puc creure. La Ventafocs estava al·lucinada. I resulta que darrere la porta hi havia aquelles germanastres que estaven molt a l'aguait sempre, perquè eren unes tafaneres i unes xafarderes. I a més estaven escoltant, espiant a la Ventafocs i van sentir que la Ventafocs estava molt contenta amb unes sabates noves. Has sentit això? Aquí alguna cosa, Aquí la Ventafocs té alguna cosa que li regala coses. Hem de mirar. I a la nit, mentre la Ventafocs dormia, les germanastres van anar totes sapastres, van buscar aquell tronc i van agafar l'escombra a donar-li vinga cops. Pam! Vinga, tronc, jo també vull sabates, Sí, jo també vull sabates, Sí, jo també vull sabates, I es va sentir un pet com una gra. La Ventafocs es va despertar i diu: però què és aquí tan renou? Però què li esteu fent al meu pobre tio? Que no para de cagar sabates, pobre! Vinga, deixeu-lo estar! Pobre tio! I va agafar aquell tio i el va tornar a portar al bosc. Perquè va pensar que a casa seva, amb aquelles germanastres, no estaria gaire segur. Al cap d'uns dies, xup, resulta que passejant, la Blancaneus anava pel mig del bosc perquè anava a comprar el pa, per això podia sortir al bosc, perquè també estava confinada a casa. I anava cap a comprar el pa i es va trobar allà el tio i diu: mira, si és el tio, deu ser aquell tronc, clar. N'han parlat molt a les xarxes socials, a l'Instagram, al Facebook, al TikTok també. És un tronc que em sembla que et caga sabates. Ho vaig explicar, corrents en els nans, vinga. I se'n van cap a casa a explicar-ho als seus nans. Que la Blancaneus tenia 7 companys de pis, 7 nans, que a més portaven 7 dies confinats a dins de casa fent teletreball i estaven que s'enfilaven per les parets. La Blancaneus, quan va aparèixer a casa amb el tio, mireu que he trobat, nans, em sembla que he trobat aquell tio que caga sabates. Els nans de seguida: jo vull que em cagui, a veure, pam, caga sabates. Oh, sabates per tots, pam, deixa'm a mi, caga amb paucs. Oh, paucs per tots, 7 paucs. Deixa'm a mi, fora, pam, caga paper de vàter. Oh, paper de vàter per tots, pam,
tots volien picar el tio per tenir regals. La Blancaneus, quan va veure allò, va dir: però què és aquesta manera de tractar-se així? Prou, s'ha acabat el bròquil. Doneu-me el pal i doneu-me el tio, que el torno a anar al bosc. Però què us heu pensat? I va agafar el tio i se'n va anar. I el va tornar a deixar en el bosc. Al cap d'uns quants dies, xup, passava per allà un flautista. El flautista també diu que havia d'anar a comprar una flauta. Com que era de primera necessitat pel flautista, també el van deixar sortir, però ell també estava confinat. I aleshores anava per allà, i ui, calla, que em sembla que aquest és el tio. Em sembla que és el tio, és aquell tio que et caga regals. A veure, vaig a provar-ho. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Ah, potser si li toco, clar, potser si jo li toco una cançó, potser sí que em cagarà. A veure, vaig a tocar. I aleshores es va sentir un pet com una gla. I el flautista, quan va mirar, no m'ho puc creure. És una flauta d'èmbol! L'estava desitjant, a veure... M'encanta! Com és possible, això? Vaig a tocar la flauta d'èmbol nova. I el flautista se'n va anar tocant. I aleshores, com que tothom l'escoltava, van començar a sortir tots els personatges dels contes de tot arreu. La Caputxeta, les cabretes, el llop de les cabretes, el llop de la Caputxeta, el llop dels tres porquets, els tres porquets, la vella dormint, tothom va sortir perquè tothom sabia que el flautista estava amb el tio i tothom anava corrents per anar a buscar aquell tio. I el flautista, que era un home molt savi, va dir: ui, saps què? Millor que tornem a guardar el tio en el seu lloc. I va guardar aquell tio, el va agafar, el va tornar a portar cap allà al bosc i el va deixar allà on l'havia trobat. I sabeu què? Què és allà? On va deixar el flautista el tio? On al cap d'uns anys hi va créixer un majestuós avet. I diuen que és des de llavors que cada Nadal nens i nenes d'arreu del país van allà i tallen un petit tió, un petit tronc per Nadal i el decoren, li posen ulls, li posen una boca, una barretina, l'alimenten i després el fan cagar. I que tacric, que tacrac, aquest conte aquí s'ha acabat.